són l'aposta del Partit Socialista per les eleccions del mes de maig pròxim. Les intervencions de l'acte de presentació de candidats de nit passada a Eivissa van ser molt crítiques amb el president del Consell i del Govern. El candidat socialista a l'administració insular, Vicent Torres, va dir que Vicent Serra no ha estat a l'altura i no ha donat la cara per a Eivissa. S'ha deixat prendre's pèl massa vegades. Les competències en promoció turística, sense anar més lluny, només ha aconseguit un miserable milió d'euros per a Eivissa, mentre la conselleria en el govern balear manté un pressupost de 70 milions d'euros. Per la seva part, la candidata al govern pel PSIP, Francina Armengol, va assegurar que si guanya respectarà les decisions dels consells i estarà de vora dels eivissencs. Respectaré i treballaré de forma coordinada amb en Vicent. Respectaré de forma i treballaré de forma coordinada per tenir un bon finançament, perquè el Consell d'Eivissa tingui les competències que li pertoca. Que diu l'Estatut d'Autonomia que són dels Consells Insulars, que en aquesta legislatura ha estat absolutament vilipendiat. Armengol va dir que lluitarà per una sanitat i educació de gestió pública i pel traspàs de competències als Consells.